Començarem aquesta sessió en la qual celebrarem l'entrada del doctor Josep Tabernero a la nostra secció, en el qual ens presentarà el seu discurs d'ingrés en l'institut i el presentarà el nostre membre de la secció, Miquel Veradell. Endavant. Bé, bona tarda. President de la nostra secció, gràcies per permetre'm presentar en Josep Tabernero al fer el discurs d'ingrés aquí a l'Institut Català d'Estudis. En Josep Tabernero va néixer el 25 d'octubre del 63. Es va llicenciar en Medicina i es va doctorar també en Medicina a l'Autònoma de Barcelona. Ell va formar-se com a especialista en oncologia a l'Hospital de Sant Pau, va fer el MIR, i molt aviat tenia un gran amic, company, mestre, que era en Josep Baselga. I se'n va anar amb en Josep Baselga cap al Vall d'Hebron. Evidentment, ell va passar a formar-se també a l'Anderson de Houston, on va acabar la seva formació com a oncòleg per un costat, i després al costat d'en Josep Baselga van començar i encetar tot el que seria el gran servei d'oncologia del Vall d'Hebron. Jo que en sóc un testimoni de l'abans i el després de quan en Josep Baselga i en Josep Tabernero arriben en el Vall d'Hebron, puc dir que van encetar una feina extraordinària. En Josep Tabernero va continuar després, va fer el màster en direcció d'organitzacions sanitàries, a l'IES i a SAVE, i després ja, una vegada falta Josep Baselga, va ser nomenat director del Servei d'Oncologia de l'Hospital del Vall d'Hebron. I després va ser el director de l'Institut d'Oncologia també del Vall d'Hebron, del BIO, catedràtic de l'UBIC, de la Universitat de Vic, per un costat, central de Catalunya, ha estat president de l'ESMO, de l'Eta Europea d'Oncologia Mèdica, i una persona que les seves línies d'investigació, sobretot amb tumors gastrointestinals, creant i desenvolupant assajos clínics en fase 1 de teràpia molecular. Ell ha publicat més de 400 articles, tots ells indexats, i probablement és un dels investigadors més citats a l'EpoScience. Actualment va ser Premi Nacional de Recerca d'aquí a casa nostra, és membre numerari de la Real Acadèmia de Medicina, i per mi, a part de ser un gran investigador, un gran metge assistencial, perquè també és important, gran metge assistencial com un oncòleg clínic per un costat i gran docent, per mi en Josep és una gran persona, una persona que estima el país, és una persona que li agrada fer els cims de les nostres terres, de les muntanyes d'aquí a casa nostra, és un muntanyenc, és una persona que és amic dels seus amics i per mi és un bon metge i un metge bo, un bon oncòleg, un oncòleg bo, i estic orgullós de que formis part d'aquest Institut d'Estudis Catalans, emblema de les institucions d'aquí a casa nostra. Josep, benvingut, tens la paraula. Bé, moltes gràcies per la introducció. Bueno, en primer lloc, doncs, per mi avui és un dia molt feliç per formar part d'aquesta institució tan reconeguda, l'Institut d'Estudis Catalans i la secció biològica, i de la mà de les paraules del professor Miquel Vilardell, però també del seu president, en Pere Puigdemont, i una persona que també sempre m'ha donat molt de suport, que és el professor Jordi Casanovas, en el qual, a més, conec des de fa molts temps, des de fa molt temps, i també moltes persones assistents que hi ha aquí, membres de la institució, però també amics que m'han volgut acompanyar el dia d'avui. Bé, quan em van demanar un tema que recollís el que hem fet, i jo intentaré versar amb la presentació d'avui amb el que hem fet tot el grup que som, més que amb contribucions individuals, perquè crec, com deia el doctor Vilardell, la contribució que hem fet potser és més centrada en tot el grup que hem treballat, precisament doncs, per canviar l'estratègia de recerca envers el càncer i, sobretot, doncs, per incrementar
la supervivència dels nostres malalts i que cada vegada aquesta malaltia sigui una malaltia més controlable. Per tant, jo vaig pensar que seria bo contextualitzar primer de tot la situació del càncer, i perquè realment és una malaltia epidèmica i que veurem que és una epidèmia que està augmentant, però també hi ha bones notícies, i també fer veure com aquesta investigació que fem nosaltres, que és translacional i investigació clínica, ha canviat el paradigma del diagnòstic d'aquesta malaltia i del tractament. Hi ha pocs àmbits a les ciències de la vida on, degut als avenços amb el coneixement, haguem passat de supervivències pràcticament fa 25 anys que estàvem al 35%, en aquests moments estem entre el 58% en els homes, el 63% amb les dones, i amb les expectatives de que el 2030 estiguem al 70%. Això és, només és degut als avenços que s'han incorporat, com deia abans, amb el diagnòstic i el tractament de la malaltia, i també a l'enfoc multidisciplinari d'aquesta malaltia. Per altra banda, jo penso que som persones molt compromeses que precisament aquest control del càncer sigui factible, accessible i sostenible per a tots els malalts, no només del nostre entorn, sinó de tot el món. I hi ha persones aquí que també dirigeixen societats científiques. Jo vaig tindre a l'honor de dirigir, o presidir, perdó, la Societat Europea d'Oncologia Mèdica, i des d'allà vam fer accions per garantir la sostenibilitat i l'accessibilitat amb les eines per controlar el càncer, i després parlarem una miqueta d'això. I per últim, com deia abans, crec que és de rigorós crèdit donar mèrit al que hem fet a la nostra institució. I com deia abans, el mèrit de les institucions són de totes les persones que treballen, i per això vull ensenyar mostrar algunes dades sobre la nostra institució. I per últim, els agraïments. I tot això ho intentaré fer en 30-40 minuts escaig. Jo crec que me'n sortiré. Molt bé, l'epidèmia del càncer. I sense ser alarmistes, doncs ja veiem aquestes dades. Sabem que en el nostre entorn una de cada tres dones tindrà un càncer al llarg de la seva vida i un de cada dos homes tindrà un càncer. Ja sabem que en altres entorns on la sobrevida és més curta per altres malalties, aquesta incidència no és tan gran, però el que sí que és clar és que amb totes les estimacions epidemiològiques que tenim avui en dia, sabem que l'any 2018 estàvem al voltant d'un diagnòstic d'uns 18 milions de casos a l'any, i en l'any 2040 estarem al voltant dels 30 milions de casos a l'any. I això, aquestes xifres no pararan de créixer probablement fins al cap d'uns 20 anys més, si no tenim en compte fer canvis en els hàbits de vida saludable, que també en parlarem una miqueta. Afortunadament, no totes les notícies són dolentes, aquesta epidèmia. Realment la supervivència per càncer està augmentant de forma inexorable i constantment des dels últims 20 anys. I de fet, com poden veure en aquestes gràfiques, la supervivència en el nostre entorn, a nivell espanyol, està pràcticament per després de la del Japó. O sigui que realment està molt bé, i això de forma sostinguda. Bueno, aquesta és la curva que representa la mortalitat. En tot cas, la de la supervivència és exactament al revés. I si tenim en compte les poques dades que tenim disponibles que ha generat l'Institut Català d'Oncologia en el nostre entorn, ha comparat la supervivència mitja dels tumors més freqüents, tant en l'àmbit de tumors sòlids com en els tumors hematològics, en dos talls diferents, l'any 2006 i l'any 2016, i ja poden veure que la sobrevida, la supervivència, aquesta malaltia, estava per damunt de la mitjana europea i per damunt de la mitjana americana. Jo crec que això és una dada a tenir en compte, perquè moltes vegades es parla de grans centres prestigiosos monogràfics del càncer, especialment als Estats Units, que tenen un impacte molt gran en la comunicació, però realment quan mirem la mitjana de supervivència dels malalts en càncer en aquests països, està per sota de la nostra mitjana, i crec que són dades que són molt bones i que ens hem de beneficiar. Bé, de tota manera, crec que per continuar amb els efectes de l'epidèmia, hem de reflexionar. Sabem que el càncer és una malaltia produïda per l'alteració dels gens, sense cap tipus de dubte. I majoritàriament aquestes alteracions són adquirides. És a dir, que hi ha molt pocs malalts que tinguin alteracions que es puguin heredar en aquests gens. Encara que és un percentatge de malalts que cada vegada es va incrementant més i que s'ha de tenir en compte, òbviament, perquè hi ha una altra àrea en la qual podem incidir en disminuir l'impacte d'aquesta malaltia. Però majoritàriament
són alteracions dels gens que venen al llarg de la vida. I abans deia una mica la importància dels hàbits de vida saludable que no fem. Jo el primer. I aquí doncs, influeixen doncs, moltes substàncies químiques, en parlarem, no solament el tabac, sinó altres, també algunes infeccions víriques i bacterianes, contra les quals, a les que sabem i reconeixem bé, estem desenvolupant vacunes per prevenir-les, i això té un gran impacte amb malalties importants, però també altres factors com les radiacions. No? I aquí sí que m'agradaria que veiéssim en aquesta diapositiva la importància del que en diem l'estil de vida. No? Realment, les alteracions genètiques pures i dures que són transmissibles, podríem dir que estan al voltant del 5-10% dels tumors. Però la resta d'alteracions que provoquen un tumor són causes que en diem ambientals. El que avui en dia també es diu amb el terme saxònic l'exposoma. Veiem d'aquests 5-10% de tumors que tenen gran implicacions de gens que es poden, alteracions de gens que es poden traslladar, els que veiem més freqüents, però en canvi les causes ambientals, les causes relacionades amb l'entorn, doncs són les que ja sabem i que no acabem de tenir en compte, no? Com sobretot el tabac, està clar, però també el consum exagerat d'alcohol, la dieta, el canvi que hem fet dramàtic amb la dieta mediterrània, que ja no és mediterrània i que ja és una dieta que no és, podríem dir, de proximitat, que no és una dieta preparada i que, per tant, té molts additius i altres substàncies que no coneixem, l'obesitat, que normalment també està relacionada amb la dieta, i altres factors, les infeccions, ja ho hem comentat abans, i altres factors que també són importants, com la pol·lució. I jo crec que això és importantíssim que no ho oblidem, perquè hauríem d'intentar lluitar per estalviar el 45% dels tumors que es poden arribar a estalviar, que es poden evitar. Hi ha altres tumors que no es podran evitar i que, per tant, hem de fer cada vegada més pel diagnòstic precoç i per millors tractaments. Però pels que es poden evitar, hauríem d'intentar fer això. Passant ja al segon punt, que és realment el dedicat a la investigació translacional com a motor de la medicina de precisió en càncer, aquí sí que hem tingut un gran avenç comparat amb altres malalties, perquè van haver-hi molts esforços dedicats a estudiar precisament la patofisiologia del càncer i especialment la genètica del càncer. I això és una de les poques coses que probablement el president Nixon va fer quan va fer la constitució de la Carta de l'Acta del Càncer l'any 61, establint una sèrie de recursos molt importants per crear precisament el National Institute of Health i dins del National Institute of Health el National Cancer Institute, que va ser una eina fonamental, va ser el primer moonshot que li diuen ells, per poder entendre la malaltia. En aquells moments només es parlava d'entendre la malaltia. I precisament això és el que reflexa aquesta portada que em va agradar molt del Newsweek de l'any 2014, que deia no pots curar una cosa que no entens, i tenia tota la raó del món. No? I amb el que han canviat durant aquests anys, en els quals doncs, nosaltres vam tindre el privilegi d'estar amb el temps adequat, en el lloc adequat, en les circumstàncies adequades, en els consorcis doncs, que van avaluar precisament el coneixement del funcionament de les cèl·lules normals i de les cèl·lules neoplàstiques amb les alteracions genètiques. No? I va ser aquesta època, començant-se als anys 1995, que gràcies a l'estudi de tota la genètica de les cèl·lules normals, del primer genoma humà del professor Watson i després de molts altres genomes de persones no malaltes i de persones malaltes, doncs que vam entendre el funcionament de les cèl·lules malignes i es van descriure d'una forma molt il·lustrativa les característiques que té el tumor, que inicialment se'n van descriure 8. Després, amb la segona edició d'aquest manuscrit per part de Hanahan, de Doug Hanahan i Weinberg, se'n van descriure 10, que són els de l'esquerra, i últimament doncs, se n'han descrit 4 més, o sigui que ja en portem 14. De manera interessant, el que crida molt l'atenció és que inicialment pensaven que totes les característiques del tumor estaven relacionades amb alteracions de les cèl·lules malignes, però avui en dia sabem que això no és així. Pel creixement d'un tumor no solament necessitem les alteracions que tenen les cèl·lules malignes, però també com respon a l'hoste, en aquest cas a l'organisme, aquestes alteracions de les cèl·lules malignes, és a dir, el que fa el microambient. I ja veuen que d'aquestes 14 propietats doncs n'hi ha 5 que estan molt relacionades amb precisament el que fa l'hoste, no? Com per exemple evitar una resposta immunològica adequada, el fer una inflamació o el promoure una inflamació important, el activar la invasió i els processos de metàstasis i d'angiogènesis,
I, per últim, amb una àrea d'investigació que li estem donant molta importància avui en dia, que és la contribució del microbioma, de les bactèries que nosaltres tenim en condicions normals, que ens ajuden a fer múltiples processos vitals per la vida, però que quan aquest microbioma canvia la seva composició, doncs pot precisament promocionar aspectes relacionats amb el càncer. I els hi deia abans, doncs, el Human Genome Project, el primer esforç per seqüenciar el genoma humà, fixi's que per seqüenciar un genoma humà doncs van estar treballant al voltant de 15 laboratoris, pràcticament 12 anys, per seqüenciar un sol genoma humà. I avui en dia, doncs, en una setmana, seqüenciem, no diria milers, en institucions com les nostres, però sí que seqüenciem, podem arribar a seqüenciar doncs, 100 genomes humans. No? Una altra cosa, després de seqüenciar-los, és donar la importància bioinformàtica a l'anàlisi de totes les dades que es generen. Però, en tot cas, això ha canviat molt. Però fixi's que a poc, amb aquests consorcis, amb el consorci del Human Genome Project, mica en mica es van començar a finançar ja no solament els gens, sinó l'impacte dels gens amb les malalties i, sobretot, com això podia fer avançar la ciència de la medicina i, finalment, quina utilitat té això per la població. Perquè, al fi i al cap, si descobrim coses que no tenen impacte amb els ciutadans, amb la població, doncs no estaríem fent tot el que es demana de nosaltres. No? I algun d'aquests consorcis amb el qual nosaltres hem participat, com el Human Genome Project, he posat aquí algunes publicacions amb les que hem participat, però això no és el rellevant, ara hi ha continuació d'aquests projectes i ara n'hi ha un que acaba de començar, que és el Human Immunome Project, que el que intenta precisament és recopilar totes les dades de resposta immunològica davant de les malalties, en aquest cas el càncer, per precisament doncs, fer bases de dades i entendre bé tota la complexitat del sistema immune amb el repertori immunològic que hi ha. O sigui que realment això no continua i això se li ha de donar el crèdit, va ser, torno a repetir, un dels pocs crèdits del president Nixon que va començar això. A veure, i això per què? Que abans parlàvem de la utilitat. Doncs, per exemple, per entendre bé les alteracions genètiques que provoquen les malalties i dissenyar tractaments que responguin a aquestes malalties. Una malaltia molt coneguda, la leucèmia mieloide crònica, doncs en l'any 69 es va descriure que tenia una alteració en un cromosoma, en una translocació d'un cromosoma, que segur que vostès coneixen, que és el cromosoma Filadèlfia, però en aquell moment, a part d'aquesta translocació, que era més aviat una troballa òptica de microscopia i microscopia electrònica, poc més se sabia de la implicació que tenia aquesta translocació. No va ser si fins al cap de molts anys que es va veure que amb aquesta translocació el que se generava és una proteïna de fusió, BCR-ABL, que activava contínuament la senyal de proliferació de les cèl·lules malignes. I després, per casualitat, per una descripció d'investigadors acadèmics, van veure que un medicament que es deia imatinib, que havia desenvolupat una companyia que ja no existeix, que es diu Sandoz, que el va desenvolupar com antiinflamatori, però com antiinflamatori tenia molta toxicitat, van veure que aquest medicament era capaç d'inhibir aquesta quinasa artefactuada que s'havia generat. I així l'imatinib doncs es va començar a administrar amb aquests malalts amb leucèmia mieloide crònica i això va ser un canvi paradigmàtic amb el tractament d'aquesta malaltia. Bé, ara, si mirem i donem el crèdit real de la història, aquí van passar 41 anys des de la descripció del cromosoma a Filadèlfia fins que aquest primer medicament va estar aprovat. Avui en dia això passa en menys de 4 anys. Un cas que coneix bé la doctora Felip, que és la fusió d'ALK, que es va descriure per uns investigadors japonesos a finals de l'any 2006 amb models de laboratori, l'esforç que va suposar conèixer aquesta nova quinasa, aquesta translocació, buscar medicaments en llibreries de medicaments que fossin efectius contra aquesta quinasa, fer els estudis clínics, regulatoriament aprovar-ho i administrar als malalts van passar 4 anys. O sigui que realment estem escurçant molt els temps i encara més, com veurem després. Bé, tot això passa per investigar molt i per dedicar esforços a entendre bé la malaltia, a diagnosticar bé la malaltia i no tractar empíricament la malaltia com hem fet pràcticament fins fa 30-40 anys, amb la qual cada vegada dediquem més doncs, a determinar el perfil molecular del tumor, també el perfil molecular del malalt, perquè no tots els malalts són iguals, tenen variants genètiques en gens metabolitzadors dels medicaments, entre altres coses, i determinar primer quins malalts s'han de tractar, però no tots s'han de tractar, i els malalts que s'han de tractar quan, en quin moment i de quina manera. I això precisament doncs, és el paradigma de la medicina de precisió. Hem entès això, que hi ha el que en diem drivers de la malaltia, que són les alteracions genòmiques més importants pel curs d'aquella malaltia. També hem entès,
en aquests anys de que les malalties són heterogènies. És a dir, que dues persones que tenen un càncer de mama o un càncer de pulmó, segur que la malaltia no és igual. O sigui que parlem de l'heterogeneïtat interindividual, la diferència que hi ha a les malalties entre diferents individus. Però també parlem de la variabilitat intraindividual. Sabem avui en dia que des del primer moment que es diagnostica un tumor hi ha heterogeneïtat de la malaltia, hi ha múltiples clons. I això ho podem fer d'una manera estàtica, és a dir, quan fem una anàlisi d'un tumor, el seqüenciem i ja veiem que hi ha alteracions que tenen diferents cèl·lules, totes neoplàstiques, però també això passa d'una manera dinàmica. I un dels avenços més importants que hem tingut aquí ha sigut la introducció de la determinació d'alteracions moleculars del DNA i de l'RNA, però sobretot del DNA, amb la sang, el concepte que en diem la biòpsia líquida, i que els primers treballs van començar cap al 2012. I de manera clara veiem que un tumor que al començament té unes característiques amb un clon dominant, quan tractem la malaltia, el clon dominant segurament desapareix, o majoritàriament, però apareixen els altres clons que no són tan dominants i que canvien completament l'aspecte de la malaltia. Bé, això que vam començar el 2012, i de fet el nostre hospital el nostre institut de recerca va ser el primer que vam poder implantar la biòpsia líquida en el nostre entorn, ens ha donat moltes oportunitats per entendre com evoluciona la malaltia d'una manera dinàmica. I evidentment aquí hi ha hagut una revolució de múltiples companyies diagnòstiques i darrere d'elles terapèutiques per entendre aquests avenços i poder donar oportunitats terapèutiques amb els canvis que la malaltia anava fent amb el temps. No? I nosaltres amb aquesta àrea hem investigat molt i avui en dia la biòpsia líquida es fa servir per diagnosticar alteracions de les malalties en tumors sòlids, però pensem que el futur serà molt més important quan augmentem la sensibilitat d'aquestes tècniques. Per exemple, tumors com el càncer de pàncreas, mai arribarem a millorar la supervivència d'una manera important si no podem diagnosticar abans la malaltia, perquè és una malaltia que cursa durant molt temps asimptomàtica fins que pràcticament la malaltia ja està estesa. I és un problema de sensibilitat, és un problema tècnic. Sabem el que hem de trobar, sabem el que hem de buscar, sabem el que hem de trobar, no tenim encara la sensibilitat perquè aquestes biòpsies líquides ens determinin això, però és un problema de temps, això segur que passarà. I nosaltres hem establert també una col·laboració amb una de les tecnologies pioneres i ja l'estem desenvolupant també a la nostra institució. O sigui que ja veuen que amb aquest temps hem canviat una miqueta el paradigma de com diagnosticàvem la malaltia. Inicialment una manera molt clínica, molt empírica, amb troballes més endavant patològiques, subtipus de la malaltia basats en aspectes morfològics, microscòpics, però cada vegada més a tot això no substitueix, sinó a tot això li afegim el diagnòstic molecular i això és el que ens dona lloc a la medicina de precisió. I una miqueta, com els deia abans, un dels avenços importants han sigut que la tecnologia avança molt i també disminueix els costos. Com deia abans, per completament seqüenciar el DNA del professor Watson, es van trigar 13 anys amb un genoma i avui en dia, afortunadament, en tecnologies de tercera generació, això ho podem fer-ho i amb un cost cada vegada més raonable. Així que per acabar aquesta part de la meva xerrada, sí que vull dir que hi ha hagut unes fites que hem aconseguit determinant alteracions que són importants en els tumors, recerca per molts grups diferents, també ha hagut un impacte social important. Jo penso que això sempre ajuda a disseminar la importància de les malalties, però també la importància de la necessitat d'investigar sobre les malalties per avançar i, per últim, també ha hagut un gran desenvolupament diagnòstic i terapèutic. I parlant de tractament, els clàssics armaments que teníem en el nostre camp era la quimioteràpia amb fàrmacs citotòxics que majoritàriament anaven dirigits a fer alteracions en el DNA, però en aquests anys també, i nosaltres això ho hem viscut, hem vist la revolució dels tractaments dirigits a dianes biològiques majoritàriament de les cèl·lules malignes i per últim la immunoteràpia. Potser, per no entrar en detall amb això, el que vull que vegin és que, com per exemple amb 10 anys de diferència, la gran revolució de nous compostos que s'estan avaluant a la pràctica clínica només amb el tractament del càncer. Petites molècules, tractaments hormonals, tractaments biològics, també alguns citotòxics encara, i sobretot una altra revolució que ve avui en dia, que són els radionucleids, que entraran molt ràpidament a la pràctica clínica. I fixin-se, per exemple, amb 10 anys, tumors sòlids,
es van diagnosticar, perdó, es van desenvolupar medicaments per 23 malalties diferents en tumors sòlids, no només per les majoritàries, també n'hi ha algunes de minoritàries aquí, i això és una dada important. I en aquest temps, 10 anys, 96 productes diferents, 96 medicaments diferents, han entrat a la pràctica clínica, alguns d'ells doncs, amb diverses indicacions. I el mateix ha passat amb els tumors hematològics, potser una mica, amb un nombre una mica més inferior, però sí que 55 fàrmacs diferents s'han introduït durant aquests 10 anys. I això, com poden comprendre, mai havia passat. I la majoria tenen impacte important en la pràctica clínica. Aquí els hi poso encara una diapositiva encara que veu més l'evolució en el temps, que recull 20 anys. Com estaven les coses l'any 1996, des del punt de vista del diagnòstic, amb algunes malalties i com estàvem el 2016 perquè veien aquests 20 anys de diferència. Doncs quan la doctora Felip, que està aquí, i jo vam començar, doncs de càncer de pulmó n'hi havia dos, un que era de cèl·lules petites i un altre que era de cèl·lules no petites. I avui en dia doncs, hi ha 20 tipus de tumors diferents. I el mateix ha passat en càncer de mama, que també hi ha 20 tipus diferents, en càncer colorectal, que també no en tenim 20, però en tenim uns quants, com ara veuran, i en moltes altres malalties. I jo els hi poso, els que he treballat més, càncer colorectal. Inicialment vam participar amb un dels projectes del TCGA en què vam diferenciar dos tipus de tumors, els que tenien inestabilitat de microsatèl·lits i els que tenien inestabilitat cromosòmica. Però bé, això era l'any 2012. Doncs el 2015, amb un consorci internacional amb el qual vam participar i vam fer diverses publicacions, doncs vam poder diferenciar com a mínim quatre subgrups de càncer colorectal diferents basat en dades genòmiques i transcriptòmiques, no només genòmiques, sinó també transcriptòmiques, amb un pronòstic diferent i amb un tractament diferent. No? I això fa que quan coneixem millor la malaltia, com deia la portada del Newsweek, puguem tenir millors tractaments més dirigits. Igualment, l'any 96, tractaments pel càncer de mama diferents en teníem 8, doncs l'any 2016 pràcticament n'hi havia 20. I ara, només amb 5 anys de diferència o 6 anys de diferència, pràcticament n'hi ha 30. I el mateix en càncer de pulmó i el mateix en càncer de pròstata, com poden veure. No? I això ha suposat una gran revolució gràcies al coneixement. No ha sigut un desenvolupament empíric, ha sigut un desenvolupament basat en les dades de coneixement de la malaltia. I per últim, la immunoteràpia. Evidentment, un sistema perfecte en el nostre organisme, excepte quan es descontrola, per bo o per dolent, que ens protegeix de les infeccions, però també ens protegeix de generar cèl·lules malignes que tenen una capacitat antigènica diferent i que, per tant, l'organisme les destrueix. Bé, això és molt senzill, explicat d'aquesta manera. Sí que és veritat que el sistema immunològic doncs, té memòria a llarg termini, té especificitat, o sigui que és l'armament ideal per poder lluitar contra una malaltia. Bé, això funciona amb el 25% de les malalties que el sistema immune ja ha aconseguit identificar les cèl·lules malignes, és a dir, la malaltia, com quelcom que eliminar. Però per motius diferents, entre altres coses per inhibició dels punts de control, el que es diu checkpoints en anglès, aquest tumor que ja havia fet que el sistema immune reconegués la malaltia, però s'havia quedat paralitzat, són els més fàcils que podem avui en dia tornar a estimular una altra vegada amb els medicaments existents d'immunoteràpia. Però encara ens queda el 75% restant, que són tumors en els quals el sistema immune no ha tingut mai contacte o no ha reconegut mai les cèl·lules malignes com quelcom a eliminar. I amb això doncs, també estem treballant molt. Clar, fixi's que quan vam començar la revolució de la immunoteràpia, fa ja uns 15 anys, pràcticament estudiaven només 4 mecanismes que fa servir el sistema immune en algun moment determinat per activar aquesta resposta biològica. Avui en dia doncs, estem estudiant més de 60 mecanismes diferents, amb la qual cosa això ens dona moltes més oportunitats i ja poden veure doncs, que avui en dia, mirant a Montai, això era del maig de l'any passat, doncs, el nombrós ventall d'estudis clínics que hi ha combinant la immunoteràpia, doncs, en quimioteràpia, amb altres tractaments biològics, en tractaments hormonals, en cirurgies, etc. O sigui que realment això té un futur important. Però, com els deia, ens hem de continuar focalitzant en aquest 70% de tumors
que no generen espontàniament una resposta immune. I aquí sí que hi ha molts treballs amb nous mecanismes, com són les vacunes, com són anticossos bispecífics i com són virus autolítics, entre d'altres, per estimular el sistema immune a que entengui que el tumor és quelcom que eliminar. Coses que hem fet també, tenir nous models de recerca. Mirin, fins fa poc, quan nosaltres pensàvem que un medicament podia anar bé, l'única manera de fer que pogués haver-hi una aprovació regulatòria era fer estudis randomitzats, depenent de les característiques de malaltia, entre 200 i 1.000 malalts, per comparar un tractament nou, encara que hagués estat dissenyat amb una gran racional preclínica, contra moltes vegades tractaments que eren inefectius. I, de fet, això van haver-hi molts titulars a la premsa especialista i no especialitzada de si això era la manera de fer estudis. Com els deia, els estudis randomitzats que comprovaven una hipòtesi respecte al tractament estàndard o un tractament placebo. No? Avui en dia això ha anat canviant i a poc estem fent estudis clínics més adaptatius, que necessiten menys nombre de malalts i que, per tant, podem fer avançar el coneixement més ràpidament i també el que aquests medicaments estiguin disponibles. Tot això sense perdre robustesa amb les decisions i no perdent i no tenint més incertesa, cosa que també és extremadament important. I de fet, hi ha molts articles. Aquest, a més, està fet per oficials de l'FDA, de l'entitat regulatòria americana, en què ells donen suport precisament a estudis clínics, a dissenys d'estudis clínics molt més petits, dirigits sobretot a situacions infreqüents de la malaltia. És el que en anglès es diu rare diseases, que no haurien de traduir en malalties rares, sinó que haurien de traduir en malalties poc freqüents o minoritàries, però mai dir rares en català ni en castellà. En tot cas, estudis que avui en dia en diem cistella, que en diem paraigües o que en diem plataformes, que ens permeten aprovar medicaments per situacions molt poc freqüents. Nosaltres vam participar en un dels primers estudis cistella, bàsquet, de fet va ser el primer que es va publicar, amb pacients que tenien alteracions amb un gen, que és el gen BRAF, amb una mutació específica, que és la BRAF B600E. I amb aquest estudi vam determinar que en malalties molt poc freqüents aquest medicament funcionava i no es necessitaven estudis en fase 3. Això és ja de domini de la població. Ja podem veure que revistes de divulgació com el Time i com altres fan articles precisament de la medicina de precisió en càncer. No? I també les autoritats regulatòries s'han adaptat bastant bé a aquests nous tipus d'estudis clínics que necessiten menys malalts, tant la EMA, però sobretot la FDA, donant-li suport. I de fet, la FDA ja ha fet un recorregut per malalties poc freqüents, com els medicaments es podrien aprovar d'una manera més accelerada. Hi ha diversos epígrafs. Hi ha el Fast Track, hi ha el Breakthrough Therapy, l'Expanded Access, l'Accelerated Approval. En el fons, tots el que fan és intentar aprovar els medicaments quan abans millor, sempre, i com deia abans, sense perdre la seguretat, o sigui que el grau d'incertesa que puguem tenir, eliminar-lo cada vegada més. No? I això és un recull en els últims anys, com la FDA ha anat aprovant medicaments, ja no amb estudis fase 3 randomitzats, sinó amb estudis més seguint aquestes pautes d'acceleració. En medicina de precisió, especialment per situacions ben poc freqüents, hem de fer servir també registres o estudis clínics acadèmics. De fet, hi ha moltes pàgines web, per exemple, que les fan els propis malalts que tenen alteracions molt minoritàries i ens posen l'evolució de les seves malalties. No? I tot això cada vegada promociona que des del punt de vista acadèmic hi hagi més estudis acadèmics separats dels que té interès la indústria farmacèutica, en el qual vigilem més aquestes alteracions i puguem donar sortida. Però això, lògicament, passa per col·laboració. Ja no només amb les malalties que són poc freqüents, amb totes les malalties. Els avenços que hem tingut en els últims anys són gràcies a les col·laboracions internacionals a tots els nivells. Col·laboracions multidisciplinàries, els networks de referència, no? Les xarxes de referència que funcionen bé, però també grups cooperatius, la involucració dels malalts i els patients advocates ha sigut també fonamental per fer precisament que tot aquest esforç titànic vagi a bon port
de la manera més creativa i ràpida. I com els deia abans, una cosa que tenim ara i que no teníem abans és que podem accedir a el que es diu el real world data, no? L'experiència en el dia a dia que pot reforçar certes decisions que hem fet anteriorment o rebutjar-les. I estem rebutjant decisions d'aprovacions de fàrmacs que havíem fet anteriorment basat precisament en aquest coneixement que ens pot donar el real world data. I per això doncs, es necessita, sobretot, que ens carreguem, i hi ha molta discussió amb això, de l'impacte que pot tindre les dades mèdiques i tant clíniques com genòmiques i proteòmiques convenientment anonimitzades, però per fer avançar la medicina. I bueno, realment això és el paradigma de la medicina translacional, no? Que anar en paral·lel totes les investigacions preclíniques del laboratori amb les investigacions clíniques i anar alimentant contínuament aquestes preguntes que es poden contestar des de la pràctica clínica. De fet, nosaltres, doncs, una de les coses que hem fet és integrar l'assistència convencional i la recerca clínica. No tenim el servei dividit. Avui fem recerca clínica, demà fem assistència clínica. No. Davant d'un malalt, qualsevol amb els programes que fem de determinació de les alteracions, sempre mirem el que pot ser millor pel malalt. Perquè avui en dia la base científica que hi ha per tractar els malalts en tractaments innovadors és molt gran i, per tant, el risc o la incertesa és molt baixa. Aquí els hi poso, doncs, per exemple, perquè vegin una dada, no? El nombre d'estudis clínics que teníem oberts, terapèutics, a la nostra institució, tant en tumors sòlids com en tumors hematològics, doncs l'any passat un total de 892 estudis clínics. I l'any passat doncs, es van tractar dins d'estudis clínics 1.840 malalts, majoritàriament amb estudis innovadors, amb els que diem en fases precoces, en fase 1, en fase 2. Però tot això s'ha pogut fer gràcies a programes de recerca que ens han permès doncs, poder fer screening de malalts, d'aquestes alteracions, i poder determinar aquestes petites alteracions que són importants per la malaltia. No? I això és una mica el que representa aquesta diapositiva, que és com el cercle de la medicina de precisió es tanca, tenint en compte no solament les dades clíniques del malalt, però totes les dades genòmiques, tant del tumor, és a dir, les somàtiques, com les alteracions germinals, les que porta el ser al néixer, i determinar de totes aquestes alteracions que trobem quines són les importants i quines no són importants i passatgeres, per tant, i per tant decidir quines tractem. No? I per últim, acabant amb això, la societat és molt demandant, perquè com hi ha una gran disseminació de les troballes que tenim, doncs ja poden veure portades de revistes que tothom vol conèixer tot i després a vegades no sabem molt bé com digerir tota aquesta informació. Però en principi la societat, els ciutadans ho volen conèixer tot. No? I per tant, crec que és molt important alinear les expectatives amb les realitats. Moltes vegades, des del punt de vista de les institucions científiques, hi ha una pressió molt gran per fer comunicacions, notes de premsa, dels avenços, però sempre s'han d'intentar que aquests avenços estiguin matisats amb les expectatives i les realitats que pot tenir això a la pràctica clínica. Però en tot cas, el que sí que els he ensenyat doncs, és que en aquest temps hem avançat molt amb el diagnòstic precoç, amb la subclassificació de les malalties, amb la dinàmica de la malaltia, com evoluciona, no? Amb dissenys d'estudis clínics nous que ens ajuden a desenvolupar noves estratègies terapèutiques més ràpides i, per tant, doncs, la supervivència d'aquesta malaltia va disminuint. No? I el que veuran doncs, en aquest any són més avenços doncs, en l'àrea de la immunoteràpia, ja els he dit que ara una àrea crítica per nosaltres és trobar tractaments que funcionin amb aquest 70% de malalts que no el sistema immune no ha reconegut bé la malaltia, noves aplicacions de la biòpsia líquida, que seran importantíssimes, entendre el microbioma, en parlarem en una diapositiva d'això, que és extremadament important, i també, com no, cada vegada curem més malalts, però malalts que tenen seqüeles físiques produïdes pels tractaments, però també seqüeles psicològiques i socials, que també són importants, i hem de fer el màxim possible perquè això no passi. El microbioma. Doncs mira, el microbioma ens ha passat que hem sabut que tenia la seva importància, però l'hem ignorat. I l'acrònim que diu que el 99,99% dels gens que portem al damunt no són humans, i és veritat, són externs, fa que, per exemple, aquest microbioma doncs, faig un gran reactoma en l'interior que ens ajuda a processos fisiològics que no els hi donem pràcticament importància.
Perquè quan aquest microbioma es comença a pertorbar i acaba canviant, doncs veiem que té les seves implicacions. Nosaltres, per exemple, vam descriure per primera vegada que el Fusobacterium nucleatum, una bactèria, estava implicat. Inicialment vam descobrir que estava present en el càncer de colon. Després vam veure que estava integrat en el genoma tant del tumor primari com de les metàstasis. I ara el que hem descobert és que la seva manipulació pot ajudar a tractar alguns tumors. Bé, tot això amb experiments de laboratori, però s'ha d'acabar de replicar. O sigui que realment això tindrà molt impacte i de fet doncs, participem en un consorci, que és l'Optimistic, financiat per Cancer Research UK, per estudiar de forma molt longitudinal la importància del microbioma en el càncer colorectal. Jo potser m'he focalitzat en els avenços més de l'àrea mèdica, però hi ha avenços a totes les àrees, a les àrees quirúrgiques, a l'àrea de radioteràpia, a les àrees de les noves tecnologies, al real world data, que això ho hem començat, a la intel·ligència artificial i també amb aplicacions que ens ajudaran a controlar millor els nostres malalts. No? Bé, els he dit abans que molts de nosaltres doncs, estem també preocupats per com això impacta en el control del càncer i com podem fer que els nostres sistemes siguin sostenibles. No? I quan jo vaig ser president de la Societat Europea, els anys abans i després, doncs vam lluitar per entendre molt aquestes disparitats, no?, en el control del càncer i com podíem treballar sobre elles. Molt fàcil. En aquesta diapositiva poden veure en color vermell, sobretot color vermell i taronja, els països que tenen més incidència de càncer. I els colors verds, teòricament, menys incidència de càncer. Però quan mirem la mortalitat, veiem que el mapa es fa al contrari. Hi ha més mortalitat de càncer als països on tenen menys incidència. Per què? Doncs perquè els sistemes de salut o l'accés a la innovació és pitjor, sense cap tipus de dubte. I, de fet, vaig agafar aquesta vinyeta de l'Economist, que no és una revista que es caracteritzi per ser precisament molt, molt progressista, però és molt interessant perquè defineix molt bé el problema dels fàrmacs. El metge pot escollir entre fàrmacs molt cars o desorbitadament cars, excepte quan són genèrics. No? I des de la societat doncs, ens vam preocupar molt en veure l'impacte que tenia el creixement a nivell mundial del consum de fàrmacs molt innovadors, que també tenen la seva recerca darrere, però que probablement tota la despesa no es justificava de forma tan manifesta com són les expectatives de creixement del consum de fàrmacs a tot el món. No? I aleshores què vam fer? Perquè un problema que hi ha és que les autoritats regulatòries, com han de fer, aproven o no aproven medicaments basat en la hipòtesi científica, la hipòtesi estadística de demostrar un benefici o no. Però ells no miren la magnitud d'aquest benefici. Llavors, nosaltres vam fer un esforç en crear unes escales en les quals graduàvem l'impacte de benefici que tenien aquests nous avenços terapèutics. No? I vam fer per malaltia avançada una classificació que anava de l'1 al 5. I només el 4 i el 5 són els que tenien un gran impacte terapèutic. Això ho vam fer perquè vam voler, ningú ens va obligar com a societat a fer-ho. I aleshores el que vam fer és que una vegada vam graduar tots els fàrmacs, a les guies clíniques vam incloure aquesta informació. Bueno, això és una guia clínica de càncer de pulmó, de molts medicaments, però mirem que a la part dreta posem aquesta escala, no? Magnitude of Clinical Benefit Scale, i graduem uns, dos, tres, quatre i cinc, i només considerem que els quatre o cinc són medicaments imprescindibles, o sigui que ja hem fet un pas endavant perquè els sistemes de salut puguin prioritzar què decideixen reembolsar i què no decideixen reembolsar, basat en l'eficàcia. Cosa que no fan les autoritats regulatòries. Com deia abans, les autoritats regulatòries l'únic que fan és mirar si l'experiment es compleix o no i ja està. Amb això solucionàvem una part del problema, però no tot, perquè inclús els medicaments altament eficients, independentment de la seva categoria, valen el mateix. El preu dels medicaments val per la característica farmacèutica del medicament, no per l'impacte que tenen. Llavors vam dir, bueno, hem solucionat una part, però encara no hem donat eines perquè entorns de baix income, països amb low i middle income, puguin tindre una eina per poder fer això. Llavors vam dissenyar una eina junt amb la London School of Economics, amb la qual vam pensar que a l'hora d'establir un preu de reembolsament raonable, depenent de les característiques de cada país i de cada entorn, el primer que havíem de fer era veure el valor que això tindria en un país ric, per exemple, Alemanya, o Suïssa, o inclús Estats Units, i aleshores aplicar uns factors de conversió, de correcció,
que estiguessin basats en les característiques que té aquell país, entre ells doncs, la freqüència de la malaltia, el PIB que tinguin, el GDP, i també el percentatge del PIB que poden dedicar a la salut. No? I gràcies a això doncs, hem fet una eina, que és una eina il·lustrativa. Nosaltres no ens volem posar de cap de les maneres a definir els preus dels medicaments a cada entorn, però sí donar una eina que li hem dit així. Jo penso que el nom recull molt bé l'esperit de l'eina, no? Que és el Geographically Adapted Value-Based Reimbursement. No? El reimbursament basat per valor, però damunt adaptat geogràficament. De fet, més que adaptat geogràficament, és adaptat a l'economia de la geografia. Però ho vam titular d'aquesta manera. I això ha anat força bé, doncs perquè hi ha països que poden començar a discutir amb la indústria farmacèutica fins a quin punt ells podrien arribar a pagar per uns medicaments determinats. No? I per últim, acabo. La nostra institució, penso que tot el que hem fet és el mèrit de la institució. Com deia una mica abans el doctor Vilardell, el bio com a tal, el Vall d'Hebron Institut d'Oncologia, va començar l'any 2007, però això ja era una idea que tenia el doctor Baselga, que malauradament doncs, ens va deixar fa un parell d'anys, quan va arribar a Vall d'Hebron per coordinar l'oncologia, l'hematologia i la radioteràpia. I de veritat doncs, és que ha sigut una experiència molt maca en aquest temps, perquè en molt pocs anys hem pogut fer moltes coses. No? Entre altres coses, créixer, establir un programa clínic d'excel·lència, però també establir un projecte d'investigació, que és l'Institut d'Oncologia, d'una manera molt ràpida, pensant que molt eficient. I com una mica hem pogut anar veient, amb la meva presentació doncs ens hem focalitzat bàsicament en el que és la precisió, la medicina de precisió en oncologia, desenvolupant models que recapitulin bé la situació de la malaltia, estudiant molt bé els mecanismes de sensibilitat i resistència, traient oportunitat de les grans dades que tenim clíniques i genòmiques, integrar-la això en projectes que ens permetin definir la malaltia d'una manera més particularitzada i, com no podia ser d'una altra manera, doncs, també desenvolupant nous fàrmacs. I hem tingut dos pilars que han sigut fonamentals per això. Un, crear un programa de screening molecular. Nosaltres vam començar l'any 2010 un panell que avaluàvem 50 gens, quan no ho feia ningú en el nostre país, i ara tenim un panell acadèmic, en el qual avaluem més de 500 gens per cada malalt que pensem que se'n pot beneficiar, que tampoc és una cosa que sigui rutinària. Això, a més, ho fem d'una manera ràpida, avui en dia en menys de 14 dies. I el segon pilar, doncs, crear aquests models humanitzats que recapitulen millor la situació de la malaltia respecte als models de laboratori més convencionals. No? I bueno, amb aquest creixement que hem tingut en aquest temps, des de l'any 2007 fins ara, doncs a la institució nostra estan treballant 600 persones, hi ha 37 grups de recerca. Cada any, com els deia abans, més de 1.800 malalts participen en estudis clínics terapèutics. Hem contribuït nosaltres a la nostra institució amb 40 noves indicacions. I bé, hem publicat bé, amb un factor d'impacte mig que és important pel que és a l'estàndard. I, a més, hem fet una altra cosa que jo penso que és important pel futur de la ciència i pel futur de la sostenibilitat de les institucions. La nostra institució està en un terreny públic, en un campus que és el campus de l'Hospital Vall d'Hebron. És un organisme, un hospital de l'ICS, que és una estructura molt jerarquitzada, però hem sabut crear un patronat d'una fundació de recerca que és públic-privada. De fet, és en majoria privada, evidentment composada per institucions que no tenen ànim de lucre, com són la Fundació La Caixa, la Fundació del Banco Bilbao Vizcaya, la Fundació Celets i la Fundació Fero, i per suposat, doncs, amb la participació de la Generalitat, els departaments de Salut i el Departament d'Universitats i de Recerca. No? Gràcies a aquest finançament mixte, públic-privat, molt més privat que públic, doncs hem pogut créixer amb el nombre de persones, doncs ja veuen amb aquests anys que hem incrementat, com els deia, l'any 2022 doncs vam acabar fins als 600. Al ser una institució jove hem tingut més capacitat per vetllar pel balanç de gènere, i la tisora de gènere, podem veure la de bio, això són dades que fa cerca, o sigui que són dades públiques. Bé, és veritat que en les fases més, amb les posicions menys qualificades, la major, per la composició de l'àmbit biomèdic de la nostra població, doncs hi ha més dones que homes, però sí que
a les posicions directives doncs estem amb un 50%. I no dic que això estigui bé, podria estar millor. Però en tot cas hi ha moltes altres institucions en què realment la tisora es creua. No? O sigui que realment és una institució doncs, que vetllem molt per això i hauríem d'estar millor. També hem aconseguit lideratge durant aquest temps, aquests 16 anys i escaig de vida, per dir-ho d'alguna manera. Comentaré dos d'aquests tres, el Cancer Core Europe, el Consorci de Medicina de Precisió i el Consorci de Models Humanitzats. El Cancer Core Europe és un network de recerca format per centres de càncer, un per cada país. Com poden veure, tenim 7 països en aquest moment. Està la nostra institució, està el Karolinska, està Cambridge, està Heidelberg, està el Netherlands Cancer Institute, està Gustave Roussy i està l'Institut de Tumori de Milán. I amb aquest network, doncs clar, són institucions de gran volum i controlem un total de 60.000 malalts nous cada any, que és un nombre molt important. Realment, quan veuen aquestes institucions, ja poden veure que totes les altres tenen entre 50 i 150 anys d'història. Nosaltres com a Bio doncs en tenim 16, com els dèiem. I realment doncs, dins d'aquest consorci afavorim molt la medicina de precisió. Aquest consorci que els deia, precisament és un consorci que el vam fundar entre l'Institut Curie i nosaltres inicialment per fomentar precisament el fer més recerca amb aquests models humanitzats que són cars de mantenir i que té tot el sentit del món col·laborar i compartir. I també hem fet doncs, moltes col·laboracions amb la indústria diagnòstica i terapèutica que ens ha valgut doncs, el poder tenir tanta innovació. No? Abans els he comentat una mica dels assajos clínics. Només els hi haig de dir que el 60% dels malalts que veiem nosaltres a Vall d'Hebron venen de fora de l'àrea de referència de Vall d'Hebron. O sigui que això és bo i és dolent, perquè també posa l'hospital atenció, però sí que són malalts que moltes vegades doncs, tenen oportunitats en el nostre entorn que no tenen en altres hospitals, precisament doncs, pels programes de recerca que tenim. Ja els he ensenyat abans el nombre d'estudis clínics i la distribució, això ho passaré per alt. Veguin també que al fer recerca clínica moltes vegades hi ha gent que pregunta això deu ser molt car pel sistema sanitari. No? De fet, s'estalvia molt. Al nostre entorn, el 55% dels medicaments que administrem nosaltres, que estan comercialitzats, venen promocionats per un sponsor, que pot ser un grup acadèmic o pot ser la indústria farmacèutica i, per tant, no el paga el sistema sanitari. O sigui que això és una dada a tenir en compte i ja veuen de quins valors absoluts estem parlant. No? O sigui que realment és important. Hem desenvolupat transferència tecnològica. Això en el nostre entorn no es fa massa. Podríem haver fet millor, podríem haver sigut més arriscant-se més, però en total, a dia d'avui, hem desenvolupat 32 patents, això era a finals del 2021, i d'aquestes només n'hem abandonat una. I hem fet 4 spin-offs, 3 terapèutiques i una diagnòstica. I un centre com aquest, quan es compara amb els altres, tornen a ser dades de l'AQUAS, de l'Agència d'Avaluació, doncs veiem que cada euro que la Generalitat de Catalunya ens dona per les nostres investigacions, nosaltres el multipliquem per 32,6. Òbviament, els centres d'investigació bàsica no se'ls pot demanar això, perquè no fan estudis clínics, però els centres biomèdics que fan investigació clínica sí que se'ls hauria de demanar que tinguessin una capacitat de retorn. I per últim, doncs ens han donat les classificacions òptimes de la ISO pels procediments que fem. Cerca ens ha avaluat 2 vegades seguides amb una A, amb una bona avaluació. Ens van donar l'acreditació Severo Ochoa a tota la institució perquè i és la primera institució de recerca biomèdica lligada a un sol hospital, lligada a un campus hospitalari que li dona l'acreditació Severo Ochoa. Hi ha molts altres centres a Catalunya que tenen aquesta acreditació, però no amb les característiques que jo els deia anteriorment. No? I des del punt de vista més assistencial, doncs, ens han valorat sempre a l'Hospital de la Vall d'Hebron com el millor centre de càncer en l'estat espanyol. I per últim, aquest any passat, vam aconseguir l'acreditació europea com a Comprehensive Cancer Center. Som el primer centre a Espanya que l'ha aconseguit. Ja podem veure doncs, també aquest any quins hospitals competien amb nosaltres, que també les han aconseguit. Jo crec que això ens dona doncs, molt valor a la feina que fem i que cada vegada doncs, intentem fer amb més cura i amb més dedicació. I per últim, que prometo que aquesta és l'última, agraïments, com no, doncs, jo crec que Bio és una comunitat, és un grup
de professionals altament motivats per fer la feina que fan, i per això el mèrit és a tots els nivells, els investigadors, els directius, els professionals, com no els malalts i els familiars. El nostre entorn és un entorn on els malalts són molt generosos i col·laboren molt en molts projectes de recerca, no solament assajos clínics, sinó també projectes per estudiar millor els seus tumors. A la institució Vall d'Hebron, que ens ha deixat fer, i jo crec que això sempre és important, a les entitats finançadores nacionals i internacionals, com no a les fundacions privades, que ens han donat suport des que va aparèixer Bio, els he mencionat abans, la Fundació La Caixa, la Fundació Fero, la Fundació Félix i la Fundació del Banc Bilbao Vizcaya. En el meu cas concret, lògicament, a l'Institut d'Estudis Catalans, per reconèixer la nostra tasca i també aquestes altres estructures de finançament i de reconeixement, no? I bueno, jo crec que és un mèrit col·lectiu, no? Apostant per una àrea del coneixement, que és la ciència del càncer, i com podem fer avançar el coneixement en aquesta malaltia, no? I com ha dit abans el doctor Vilardell, doncs, també deixar crèdit de que aquesta va ser la idea inspiradora del doctor Josep Basal, que malauradament ens va deixar. Moltes gràcies per l'atenció. He volgut tocar moltes coses, però crec que era creditós precisament tocar tots aquests aspectes per donar rellevància a tot el que fem al nostre col·lectiu. Moltes gràcies. Gràcies. És magnífica la feina, agraeixo moltíssim la presentació. Deixarem 5 minutets per alguna pregunta, perquè... Celi, sisplau. Moltes gràcies. Espera el micròfon. Moltes gràcies per aquesta presentació. M'agrada moltíssim i he après molt. Has parlat de que els càncers bàsicament estan provocats per factors ambientals més que genètics, no? Però s'estudia els sans que estan submesos altament a aquests factors i que no agafen la malaltia, perquè els sans no estan els malalts, sinó perquè aquestes persones que estan exposades tant a factors que sabem que produeixen càncer no fan càncer. Si la dotació genètica d'aquestes persones es podien ajudar en alguna cosa. Aquesta és una molt bona pregunta, és una pregunta òbvia. No hi ha massa investigació amb això. Sí que després de les bombes de Hiroshima i Nagasaki, amb els llargs supervivents es van fer estudis per determinar per què aquells malalts, majoritàriament tots es van morir de leucèmies, de càncer de tiroides i d'altres tumors més tardanament, però no van haver-hi alguns que no es van morir. De fet, doncs jo vaig tindre l'oportunitat, a més, de conèixer supervivents encara de la bomba de Nagasaki. I bé, el que s'ha vist és que hi ha gent que té una càrrega genètica que és més protectora i que repara més, té més capacitat de reparar les alteracions que produeixen l'exposoma davant nostre. Els mecanismes en concret no estan ben determinats. Nosaltres no som com els elefants, que tenim múltiples còpies de la proteïna TP53. Els elefants tenen múltiples còpies de TP53 i és molt rar que un elefant es mori de càncer. Es moren d'altres coses, però no de càncer. Bàsicament, els elefants es moren d'inanició. Quan perden la setena catalana, no sé com es diu, dentadura... Quan perden la setena es queden sense dents i ja no poden menjar, però no es moren de càncer. Bueno, això és un mecanisme molt particular dels elefants, però en el cas dels humans sí que hi ha alteracions, varietat, no diguem alteracions, diguem varietat genètica, sobretot amb la capacitat reparadora de les alteracions que sofreix el DNA. Però és una cosa que s'hauria d'estudiar més, no? Per exemple, també s'hauria d'estudiar més l'impacte que té el microbioma amb la gènesis del càncer, que és molt. Ja, o sigui que queda molt per fer precisament en aquesta àrea d'intentar fer que la població sigui més sana, no? I menys sensible als estímuls externs. Així i tot, hem de lluitar contra l'exposoma, moltíssim. Seguint aquesta idea, també s'ha dit que un d'aquests percentatges se'n diu la mala sort. És a dir, els mecanismes que no tenen que veure directament, potser sí, però indirectament, directament amb el medi ambient,
i que finalment el sistema de replicació va crear els seus errors que no tenen res a veure amb això. És a dir, aquí no el considereu, aquest efecte? El cúmul de la mala sort, per entendre-ho, són sobretot els tumors pediàtrics, en els quals no hi ha hagut pràcticament, excepte alguns que tenen una càrrega hereditària, no hi ha hagut pràcticament impacte de l'esposoma, no? De l'ambient. No? Són tumors poc freqüents, amb, lògicament, amb gran impacte per les edats que agafa, però i aquests s'estan estudiant molt en aquest aspecte. Els altres tumors, és veritat que hi ha gent que té això, mala sort, però sí que és veritat que hi ha gent que té tumors cada vegada veiem més amb edats més precoces. A una part pot ser que hi hagi un component hereditari que estem estudiant, clar, avui en dia podem excloure els gens que coneixem bé que tenen un impacte hereditari, però no els coneixem tots. Vull dir que això va canviant. Hem passat d'un 3% de pensar que un 3% dels malalties podien tindre un component hereditari, en aquests moments doncs, estem al voltant del 6%. I això pot ser que encara tingui un àmbit més de recorregut. No? Però per altra banda, parlant de l'esposoma, el càncer de colon rectal, que és el que jo conec més, que tenia una incidència mitjana en el diagnòstic, una edat mitjana en el diagnòstic de 67 anys, avui en dia el 25% dels malalts que estem diagnosticant de càncer de colon rectal són menys de 50 anys, amb tumors més agressius. Ambiental. Causa ambiental. Montserrat, sisplau. Anava una mica en contra del que anava a preguntar jo, perquè hi ha tota aquesta idea, com que diuen, si el càncer és una malaltia de l'envelliment, si retrasem l'envelliment, retrasem el càncer. I aquests són uns arguments no. De les quals la gent que comença a dir hem d'estar en forma, és a dir, tota una sèrie de coses, no? Però tu m'estàs dient que un d'aquests que l'associaries en principi l'envelliment, ara l'esteu veient amb un percentatge important amb gent que és... Sí. Per tant, què en penses tu d'aquesta connexió, si realment frenar l'envelliment frenarà càncer o...? Les dues coses són importants. Majoritàriament, el càncer, amb el gran nombre de malalts que hi ha, és una malaltia de la gent adulta, majoritàriament. Per què? Pues perquè amb l'evolució de la vida, amb els processos de replicació celular, cada vegada podem anar acumulant més errors que no es reparen. El càncer, excepte molt poques malalties, el càncer no es fa només per una alteració d'un gen. Se n'han de fer moltes perquè es pugui fer càncer. Quan més temps vivim, més possibilitats tenim que tenim defectes de replicació. Ara bé, hi ha promotors del càncer que poden aparèixer depenent de la interacció que nosaltres tinguem amb l'esposoma, amb l'entorn. No? I alguns són controlables, altres no són tan controlables, però alguns són controlables, no? Com és, per exemple, el tabac, la pol·lució, el consum d'alcohol, el greix, l'obesitat, no? I això fa que aquests tumors puguin aparèixer abans per múltiples mecanismes, no hi ha un sol mecanisme. Però sí que és veritat, no? Hi havia un estudi en càncer de pulmó que és molt interessant, i és que nosaltres, amb el nostre llarg de la vida, mutacions en gens dels alveols, dels pneumocits, en fem, i les carreguem i les portem. Que aquestes alteracions tirin endavant i comencin a provocar un creixement desproporcionat, està molt lligat a l'impacte de substàncies polugèniques. Està lligat a això. Entre ells, el tabac i el no tabac, la contaminació. Hi ha dues preguntes en el xat i amb això acabarem. Una pregunta que jo li dic a Sant Jordi Casanova, que pregunta quin paper veu vostè en el futur per la cirurgia en el tractament dels pacients oncològics? Quina part la cirurgia té que tenir? Home, el primer avenç, he dit dos avenços importants en el control del càncer. El primer ha sigut el tractament multidisciplinari, és a dir, posant-se d'acord tots els professionals de quin era el millor ordre i la millor estratègia per tractar malalts amb càncer. I el segon, els avenços amb la investigació que n'hi ha hagut. No? Jo crec que la cirurgia és fonamental. Cada vegada, dins del tractament multidisciplinari, el que intentem fer són cirurgies menys cruentes. Però per pensar que la cirurgia no tindrà cap paper, això per mi és inconcebible. Sí que és veritat que hi ha alguns tumors molt concrets en què la reactivació del sistema immune té tanta eficàcia que amb un percentatge molt petit de malalts podrem dir que no s'hagi de fer cirurgia, però amb la majoria s'haurà de fer cirurgia. Ara intentem fer cirurgies que cada vegada siguin
menys invasives i amb menys morbilitat i amb menys complicacions. Més precoces, no? Sí. La precocitat és essencial, segons. Efectivament. Això és una dada fonamental. Quan més precoçment es diagnostica la malaltia, millor. Albert Mariner es pregunta, en la seva opinió, hi ha, com diu l'Abel, hi ha dosis sense risc d'ingesta d'alcohol? El Mariner es preocupa per la nutrició, com sap. Primer faig un disclaimer, jo bec alcohol. Clar que bec alcohol amb moderació. Per algunes malalties sí, i per altres malalties sembla que no. No? Per la malaltia cardiovascular és ben reconegut doncs, que una ingesta mínima d'alcohol pot ser inclús protectora. Però hi ha estudis, no tots, però hi ha alguns estudis que suggereixen que per alguna malaltia oncològica com és l'hepatocarcinoma, la tolerància és zero. Clar, això, els estudis epidemiològics ens poden donar la informació que ens poden donar. Mai poden discernir totes les causes tòxiques que rep el fetge al llarg de la seva vida. Amb la qual cosa, les associacions són molt difícils moltes vegades de dir determinar 100% que sí o 100% que no. El fetge metabolitza moltes substàncies tòxiques, inclús metabolitza medicaments que a vegades doncs, també ens provoquen toxicitat. No? Metabolitza les hormones que durant un període determinat doncs, també fan que el nostre fetge no sigui tan actiu. Llavors, dir el 100% sí o no, de manera que l'OMS recomana el mínim d'alcohol possible. I finalment, una última que ha arribat, en Jaume Bertran Petit. Espera, hi ha una altra. Hi ha una altra encara. Jaume Bertran Petit preguntava per què les metodologies de seqüenciació no han substituït completament l'anatomia patològica. És una pregunta molt bona, que encara no sabem, jo crec que encara no sabem discernir el per què a vegades tumors que tenen un comportament o unes alteracions genòmiques diferents, a vegades tenen alteracions morfològiques que són molt semblants, i al revés, no? No totes les mateixes alteracions genòmiques tenen el mateix comportament. Hi ha, probablement, això és una opinió, probablement la patologia ens dona una informació més, que és el comportament funcional d'aquestes alteracions genòmiques. Per què? Perquè moltes vegades es poden trobar diverses alteracions genòmiques diferents que la interacció entre elles pugui fer que el tumor sigui més agressiu o menys agressiu. I a vegades l'índex d'agressivitat del tumor ens ho dona una cosa tan senzilla com és l'índex de proliferació celular, que és una troballa patològica basada en un test d'immunostoquímica. I que jo crec que a dia d'avui, no sé com canviarà això, però a dia d'avui tot és rellevant i l'informe patològic, tant macroscòpic com microscòpic, rellevant, i macroscòpic també doncs, per veure l'afectació de la malaltia, especialment després de fer tractaments radicals amb cirurgia i amb radioteràpia. I finalment, és que, espera, encara van arribant. Una pregunta des de si Marc Martí Ramon diu... Renom diu, una pregunta, com es veu des del seu institut les teràpies CART, que no sembla que s'hagi aparegut en la seva llista? Com està a Catalunya la recerca respecte a aquestes teràpies? Sí, és molt bona pregunta. De fet, estava en una llista d'àrees prioritàries, que eren les teràpies avançades i les teràpies cel·lulars, però no l'he pogut comentar. Bé, de fet, Catalunya està bé a dos nivells. A nivell de tractar malalts amb CARs, amb teràpies cel·lulars, especialment CARs comercialitzades, doncs som a l'entorn del país i molt competitiu amb altres països que hem tractat més malalts de manera indicada i acurada. Però, a més, Catalunya té, especialment l'Hospital Clínic i l'IDIBAPS, han tingut una feina titànica de desenvolupar el primer CAR que probablement acabarà sent aprovat per la entitat reguladora per l'EMA, per l'Europea, i serà el primer CAR acadèmic aprovat en el món, i això és molt meritori, el qual dona oportunitat de desenvolupar altres cèl·lules CAR-T-cells modificats i en un àmbit acadèmic, no? Amb la qual cosa doncs, es pot fer també diverses coses. Primer, reduir costos i, en segon lloc, dedicar esforços a malalties en les quals a mi la indústria farmacèutica no pugui tindre o no vulgui tenir tant interès. O sigui que realment estem bé i la veritat és que ara a més hi ha un esforç també amb el BCT per integrar tots els programes de teràpies avançades en el nostre entorn.
Doncs moltíssimes gràcies i estem contents d'estar entre nosaltres. Gràcies.